Quan en l'arquitectura tradicional hi trobem costums o maneres de fer que són similars, o sigui, patrons que es van repetint en un edifici i un altre, normalment no són fruit de la casualitat, sinó que són la resposta a una necessitat. La necessitat d'aconseguir el confort disposant de pocs recursos. Si no tenien els sistemes actius que els donessin confort, com una caldera amb radiadors o un aparell d'aire condicionat, havien de fer edificis el que avui en dia en diem edificis passius, o sigui, edificis que necessiten molt poca aportació d'energia per proporcionar confort. El sistema actiu per excel·lència era fer servir el foc per escalfar-se. La resta consistia en les estratègies passives més habituals: captar radiació solar a l'hivern i protegir-se'n a l'estiu, fer edificis molt compactes o molt poc compactes, segons convingués, aprofitar la inèrcia tèrmica i les capacitats aïllants dels materials, optimitzar la ventilació, etc. Totes aquestes estratègies, conceptualment avui en dia, segueixen sent perfectament vàlides. Gràcies als combustibles fòssils barats va ser possible oblidar-se de tots aquests condicionants i guanyar llibertat en el disseny arquitectònic. Si un edifici pateix sobrecalentament perquè hem decidit que les proteccions solars no ens agraden, doncs no passa res, perquè posant l'aire condicionat podem més o menys tenir confort. Les conseqüències d'aquesta actitud ja les coneixeu: esgotament de recursos, canvi climàtic, despeses econòmiques innecessàries, etc. Avui en dia es torna a considerar bàsic tenir en compte les estratègies passives a l'hora de fer un edifici. Podem mirar al passat, hi ha moltes lliçons per aprendre, però no ens hem de quedar allí, perquè estem al segle XXI i disposem de nous materials i noves tecnologies que ens permeten anar molt més enllà i fer edificis que ens ofereixin un confort molt gran amb un consum d'energia absolutament petit. Hi ha 3 estratègies bàsiques per millorar els edificis des del punt de vista energètic: reduir la demanda d'energia amb un bon disseny passiu, millorar el rendiment dels sistemes actius i generar energia a partir de fonts renovables. Tant si hem de construir un edifici nou com si hem de rehabilitar-ne un d'existent, reduir la demanda d'energia fent que l'edifici sigui més passiu hauria de ser l'estratègia prioritària, sobretot si pensem a llarg termini, que és com hauríem de pensar sempre els edificis, sempre a llarg termini, perquè els edificis han de durar molts anys. Fixeu-vos, si fem un edifici poc aïllat i poc estanc, però amb un sistema de climatització molt eficient i una bona instal·lació solar tèrmica, probablement consumirem poca energia. Però si volem continuar millorant l'edifici per reduir encara més el consum i l'aïllem bé, ens trobarem que hem instal·lat uns sistemes actius que estan sobredimensionats, perquè la demanda serà molt més petita. En aquest cas, si l'edifici està molt ben aïllat, ja no necessita tanta calefacció. Si fem un edifici més passiu i, per tant, amb una demanda d'energia menor, haurem fet una inversió que ens reportarà beneficis durant dècades. Els sistemes actius milloren la seva eficiència amb molta més rapidesa i també tenen una vida útil més curta. Per això l'estratègia d'estalvi energètic en l'edifici tindrà molta més lògica si tenim una bona base, com és un edifici passiu. Consulta els impactes ambientals amb el sistema DAP-C.